Saps quant CO2 captura un arbre? Doncs gràcies a vosaltres, ara ho sabem. Els 1.274 arbres que vau mesurar el 2024 i el 2025 han capturat 48.615 quilograms més de CO2 en només un any. El 2024 van capturar 340.873 quilograms i el 2025 389.488 quilograms. I sabeu què? Com més gran és el tronc, més CO2 capturen. La vostra mostra representa només el 6% dels arbres de Viladecans. Extrapolant les dades, la ciutat ha capturat unes 809 tones de CO2 en un any. Això és ciència real, ciència feta dins I fora de l'aula! El projecte ha estat reconegut com a bona pràctica europea per URBAC 2024 i com a exemple destacat a Espanya per la Fundació Pi i Sunyer 2025. Però necessitem continuar mesurant. Volem saber com creixen els nostres arbres i com podem millorar la ciutat. Ens ajudeu aquest 2026 a donar continuïtat al projecte EcoCarbon?